Isabel Puig, de la Ceba High, Jaume Salinas, de la Maçoneria, i Maria José Medina, del comitè Òscar Romero. Els comitès Òscar Romero intentem seguir el llegat de Sant Romero d'Amèrica en el seu compromís en la defensa i la construcció de la pau. La pau es construeix reconeixent-nos i respectant-nos en la diversitat basada en la justícia i la igualtat entre els humans, amb predomini de la fraternitat entre els pobles, la veritat i la llibertat. Els comitès Òscar Romero ens comprometem a treballar per un món més just i creiem que denunciar les causes de les guerres genocides arreu del planeta és enfortir la construcció de la pau. La solidaritat i la tendresa entre els pobles són els valors d'una pau duradora. Intentem tots seguir el compromís amb la pau d'Arcadi Oliveres i d'Òscar Romero, treballant per la pau i la justícia. Hola.